Dues dotacions de bombers de la Generalitat de Catalunya han treballat aquest dilluns en l'extinció d'un incendi al carrer Topassi número 10. Les flames han començat minuts abans de les 4 de la tarda en una zona d'esbarjo per gossos. Es tracta d'un espai de més de 3.000 metres quadrats de matolls a tocar de la via del tren i molt a prop del centre cívic de Can Fatxó. Segons els efectius de bombers de la Generalitat que han acudit a l'incendi, es tracta d'una zona on no és la primera vegada que passa un incident d'aquest tipus, perquè la tasca de desbrossament no es fa de manera correcta. Sí, quan arriba aquestes dades, quan s'asseca el matollar, sempre tenim el mateix problema en aquest racó de la ciutat. Llavors, bueno, creix la vegetació, no hi ha ningú que la redueixi, llavors, per tant, cada any ens trobem amb el mateix, s'asseca, la gent del barri juga, surten a passejar els gossos, etc., fumen i mira, al final s'acaba agafant el foc. En pocs minuts els bombers han extingit el foc que només s'ha cremat vegetació. Al lloc dels fets també s'hi ha desplaçat una ambulància del Servei d'Emergències Mèdiques i dues dotacions de la policia local.